Bon dia i benvinguts als Jocs del Mediterrani Santa Teresa de Jesús. Buenos días y bienvenidos a los Juegos del Mediterráneo de Santa Teresa de Jesús. Good morning and welcome to the Mediterranean Games Santa Teresa de Jesús. Bonjour et bienvenue aux Jeux de la Mediterránea Santa Teresa de Jesús. Buongiorno e benvenuti ai Giochi Mediterranei Santa Teresa di Gesù. Καλημέρα και καλώς ήρθατε στα Μεσογειακά παιχνίδια του Santa Teresa de Jesús. Bon dia e benvinguts Jocs del Mediterrani Santa Teresa de Jesús. Com heu vist, no tots parlen català, perquè ja sabem que als Jocs del Mediterrani participen molts països, sí? El primer que parlava? Català, no? I ella? Castellà. I ell? Anglès. I ell? Francès. I ell? Italià. Aquest sí que ha sigut difícil, Què parlava? Parlava grec. I, finalment, el país convidat enguany, quin era que ho vam estudiar? Portugal, doncs ella parlava portuguès, sí? Doncs vinga, ens hem dit el bon dia i seguim. La setmana passada vam fer el nostre projecte. La semana pasada hicimos nuestro proyecto. Last week we worked on our project. La setmana passada vam fer el nostre projecte. La settimana scorsa abbiamo fatto il nostro progetto. Την περασμένη εβδομάδα έχουμε κάνει μια εργασία. La setmana passada fixemos o nostre projecte. Molt bé. Vam aprendre moltes coses. Aprendimos muchas cosas. We learned a lot. On a appris beaucoup de choses. Abbiamo imparato molte cose. Έχουμε μάθει πολλά πράγματα. Aprendí moltes coses. Avui fem l'acte del nostre projecte. L'acte de cloenda. Hoy hacemos el acto de clausura. Today we celebrate the closing ceremony. Aujourd'hui on fait l'acte final. Oggi facciamo l'atto di chiusura. Σήμερα κάνουμε το τελικό. Oggi faremos la cerimònia d'encerrament. Molt bé, no? Els aplaudim? Sí? Molt bé. Bon dia a tots. Bueno, mireu, aquí sobretot, primer de tot, us presento els convidats. Aquí tenim el Joan Carles Soler, aquest senyor d'aquí, que és un dels que prepararà tots els Jocs del Mediterrani del 17. Una feina complicada, hem de fer edificis, hem de fer pistes, hotels... Bueno, mira quina cara té, ja de cansat, i encara ens queda una mica. Benvingut i gràcies per estar aquí. I aquí tenim un senyor que és un gran esportista. Què imagineu que deu jugar aquest senyor? Bàsquet! Vale, per què bàsquet? Per què? Vale. És molt. Pues Albert i Álvarez també sabeu que és un gran esportista i porta el millor equip de Tarragona. I es ve aquí a estar amb vosaltres, perquè com és una festa de l'esport, està amb vosaltres. Jo seré molt ràpid. Tots els vostres nens, companys, han parlat molts idiomes, no? Hem parlat en català, en què més? En francès, en anglès. Vale, és molt fàcil que era aquest grec, no? És facilíssim, no? No entenem res. Bueno, doncs mireu, jo només diré 3 paraules i amb un idioma que no ha sortit avui. Mireu, us diré 3 paraules. Sitius, Altius i Fortius. Que raro, no? Quina llengua és aquesta? És el llatí, està morta, aquesta llengua està morta, però està molt viva, perquè totes aquestes llengües que heu vist venen d'aquesta llengua, és com la mama de totes les llengües. I després, quan es van fer grans, es van anar separant i mireu quines llengües més diferents. Doncs els Sitius, Altius i Fortius, segur que l'heu treballat,
Pues és el lema del nostre, dels Jocs Olímpics. I aquests no deixen de ser els Jocs Olímpics. Més alt, més ràpid, més fort. Cada dia volem ser més alts, més ràpids i més forts. Ens volem superar. I aquesta setmana, fent les coses que heu fet, heu superat moltes coses. Heu fet anglès, heu fet música, heu fet educació física, heu fet un esport físic i també cultural. Per la meva part, ja està, enhorabona i acabar aquesta setmana que penso que ha estat molt divertida i molt engrescadora. Cedeixo la paraula als nostres convidats. Si volen dir alguna coseta. Dues cosetes. Primer, felicitar els professors i a tots els organitzadors d'aquest acte per la bona pinta que fa i per la il·lusió que desprèn, i després de vosaltres, els nois, per el mateix, aquesta il·lusió, aquesta gasolina que sou els que ens acabeu donant a la gent que estem formant part del projecte d'una manera o d'altra dels Jocs del Mediterrani, perquè al final la il·lusió és la que acaba sent el màxim motor d'aquest tipus d'esdeveniments. Si seguiu així, segur que ho viureu d'una manera molt especial, ens ajudareu moltíssim a que la vostra il·lusió sigui la nostra il·lusió i res més. Des del Departament d'Esports i des del joc en general estem molt contents de tot el que esteu fent vosaltres, som dels centres més actius i que continueu amb aquesta il·lusió i aquesta dinàmica, i que sempre que tingueu oportunitat, sigui bàsquet o qualsevol altre, si és bàsquet millor, o qualsevol altre esport, que feu esport, que us ho passeu bé amb els companys, que disfruteu de l'esport cada moment que ho feu i que això us serveixi per animar altra gent a que també ho faci. Enhorabona per la iniciativa i endavant. A tots i a totes, agrair-vos sincerament el que esteu fent pel projecte educatiu. Com sabeu, els Jocs Mediterranis són algo més que un esdeveniment esportiu. És aquest projecte educatiu que transmet valors de l'esforç, de la solidaritat, de conèixer uns altres. Diferents països participaran, tot i tindre diferents cultures, participaran en un mateix entorn, i per tant vosaltres representeu en aquest moment, com he vist, banderes del Marroc, de Líbia, de Croàcia, de Sèrbia i tal. Aleshores jo crec que gràcies a vosaltres sou una peça fonamental dels Jocs Mediterranis. Sense vosaltres tot aquest projecte no seria tan vàlid, i per tant us encoratgem a seguir sempre treballant amb el projecte educatiu, i a més segur que podreu gaudir el proper any d'un esdeveniment esportiu internacional que Tarragona fins ara no ha tingut. Per tant, i vosaltres segur que sereu partícips d'una manera molt important. Així que us agraeix de tot cor a tots els professors i professores que estan aquí, i també als promotors, els professors promotors i promotores, que gràcies pel vostre treball, d'acord? Gràcies. Ara queda una coseta que es fa sempre als Jocs Olímpics o Jocs del Mediterrani o qualsevol tipus d'acte esportiu, i és el següent. Estigueu atents, Això és una bandera, sí? Que mira, ell l'agafarà des d'aquesta punta, ell l'agafarà des de l'altra punta, i ell, amb unes tisores, la tallarà. I això simbolitza això, que queda inaugurat l'acte de clausura, sí? Doncs vinga, que faci els honors i que talli. És que havíem dit empezamos i comencem, i així acabem, però és igual. Let's start with some music. Comencem el que seran els jocs amb música, ja està, Comencem amb música. Començant amb música. Que artisme me musiquí. Començant amb música.